Cercles que m'asfixien, cercles que m'escanyen. Són Jordi Rabascall i Gonçal Perales i avui han pujat fins a Andorra per presentar el projecte i el disc que porta per nom Esferes, una proposta que veu del clàssic en essència amb la presentació d'un programa format per 3 suites de 4 cançons cadascuna. Tenim aquestes 3 suites, tenim un primer moment que seria més el moment on la persona pateix unes fòbies, pateix uns atacs d'ansietat, com s'enfonsa amb si mateix, encara que sembli una mica tètric. Però després hi ha una segona suite on hi ha la superació, hi ha el primer fugir, però trobar-se a si mateix, superar les coses, per finalment tornar a caure, però veient tot des d'una perspectiva més positiva. Esferes s'allunya del circuit comercial per crear una nova manera d'entendre la música, el gènere i la base. Jo ho veig des del punt de vista de la clàssica, del respecte per, en aquest cas, l'òpera, el treball per al piano, és un instrument que m'agrada molt i jo estic en aquesta òrbita. Hi ha unes influències molt clares amb el que seria l'aspecte de veus, amb els Queen, amb el Freddie Mercury, amb els Beach Boys, i després dins del que seria un dels meus estils que estimo més, que seria la música de cinema, amb el Ennio Morricone. Jo crec que aquesta fusió de tots els estils és la definició d'Esferes. Aquest és el primer concert que fan i de cara a l'hivern es plantegen fer-ne algun més. Esferes avui s'ha guanyat el suport del públic andorrà. Demà en aquest mateix espai a la plaça Coprínceps d'Escaldes en Gordany hi actuarà La Porta dels Somnis, una formació catalana de pop amb influències del funk, el rock i el flamenc.